Els xiquets de la gorra és un llibre molt especial per a mi, no únicament perquè l'haig escrit jo o perquè l'haig publicat Bullent o que haig guanyat el Premi Carmesina, que també, sinó per la història en si, no? Perquè parla d'unes criatures que viuen a un hospital, no de manera permanent, però sí durant bastant temps, i que tenen una malaltia que els adults consideren com a greu, però des del seu punt de vista és una vivència més, no? Jo diria que els xiquets que protagonitzen la història són xiquets com qualsevol altre xiquet, no? Que viuen una història, ja dic, un poc trista, però que des del primer moment el meu plantejament va ser escriure-la en clau d'humor, perquè entenc que les històries tristes, si les volem veure, només s'engeguen a la televisió, no cal ni que llegim qualsevol llibre, no? Per tant, jo diria que els xiquets de la gorra, a més de ser una història que personalment em satisfà, és una història que realment mereix la pena que els nostres xiquets la llegeixin, perquè moltes vegades, possiblement els pares i també els mestres, els plantegem una vida que moltes vegades és massa alegre, i crec que els xiquets han d'estar entrenats també per a veure que la vida té distintes circumstàncies. En resum, és una història agradable, dolça, tendra, i sota el meu punt de vista amb un raig d'esperança en un futur no únicament per a estos nanos sinó per a qualsevol altre.